Normalment no estic tan envoltada de vaques, això és excepcional. Jo formo part d'un equip d'educadores aquí al servei, que estem al servei de teràpia ocupacional i que gestionem un equip d'una 50 de persones. El que més m'agrada d'aquesta feina realment és tenir la capacitat de treballar amb persones que tenen un esperit de superació increïble, unes ganes de lluitar i de tirar endavant. La vivència o l'anècdota que recordo és una per mi molt emotiva, i és que quan jo estava al principi aquí treballant, vaig començar, que estava fent una substitució i em quedava poc per plegar, i recordo que un usuari em va comentar que voldria donar part del seu sou perquè jo em quedés, perquè que no volia que jo marxés, i em va dir que ell ja donaria part del seu sou i així jo podria cobrar un sou i quedar-me a treballar aquí. I clar, ostres, aquí va ser també un punt que vaig pensar, ostres, estàs fent bé la feina i també te n'adones de la humanitat que tenen aquestes persones, Jo més que un producte en tinc dos. Un és el iogurt líquid natural. Trobo que és un producte molt melós i molt dolç i m'agrada. I l'altre seria la crema de xocolata per excel·lència, que la trobo boníssima. La Fageda, mira, més enllà de ser un projecte on hi ha una fàbrica que produeix làctics, també per mi és una fàbrica de produir dignitat, produir benestar i un esperit molt gran de superació, tant per les persones que hi treballen a nivell d'usuaris com a les persones que hi estem treballant també el dia a dia. Sí, mira, el meu pare d'alguna manera va estar vinculat als inicis de la Fageda, va ser el dissenyador que va dissenyar els primers envasos que es van fer de iogurt i després el destí o la vida ha fet que jo acabés treballant aquí. Original i és d'aquestes coincidències que a part de treballar aquí a la Fageda visc aquí, en una masia, i és com si tota la meva vida estigués vinculada d'alguna manera aquí a la Fageda, i viure entre follets suposo que té punts màgics, igual que treballar en moments aquí a la Fageda, també els tens.